amb un gran impacte visual que l'Ajuntament ha volgut detallar. Per la gent que no ho coneix, la muntanya, i que ve de, diguem, de ciutat, sovint fins i tot s'indigna, creu que estem fent malbé el bosc. No? Aleshores, el que hem fet ha sigut fer una carta d'explicació perquè la gent pugui comprendre que estem fent benefici del bosc, tot i així, en benefici de les espècies del bosc. No? L'actuació es tracta de l'obertura de pastures per retornar a l'aspecte de fa uns 50 anys i provocar un augment de la biodiversitat a les carenes. Així es vol facilitar la pastura i dificultar que es propaguin incendis i que aquests passin d'una vessant a l'altra de la muntanya. Es redueix també l'absorció dels arbres per fer augmentar l'aigua a fonts i rius. Convertir una mica el bosc en un mosaic, que no sigui tot bosc de pi negre, sinó que hi hagi un mosaic de clarianes, matollars. El projecte, que afecta Queralbs i Planoles, està finançat pel Parc Natural de les Capçaleres del Ter i del Freser. El parc hi posarà la subvenció pertinent i l'empresa el que farà és tallar el bosc amb clarianes i deixar la fusta durant tot l'estiu que s'assequi i a la tardor, aleshores, triturar-la, fer-ne biomassa per calefacció i retirar-la tota. Per tant, tant a l'Ajuntament de Queralbs com a l'Ajuntament de Planoles no ens costarà absolutament res. La tala afectarà la pineda de les zones del Pla de Dalt, el refugi del Corral Blanc i el Collet de les Barraques, en unes 30 hectàrees. Es durà a terme aproximadament fins al mes de juliol.